Bonjour, estoy en el Casal Cívic de Sant Agustí, aquí en Barcelona, para la presentación del libro Camí del Mar, de Manel Codina y Lluís Serrallot. Os aviso ya de que va a ser en catalán todo el vídeo, por si os molesta. Y bueno, pues como la última vez voy a intentar ponerle los subtítulos para los que queréis seguir viéndolo, pues que podáis entenderlo. Hola, Dani! Què tal? On estem? Sí, i per què has vingut? Perquè la Maria m'ha obligat. No sabe. I aquí la filla l'autor. Què? Aquestes també són filles. Totes aquestes també són filles. Bueno, què? Ha sigut un èxit? Bueno, ha sigut un èxit la presentació, Ha vingut molta gent. Alguna ha fet algun vídeo? Aquí? No, aquí. Aquí us he posat una foto. Aquí ha sigut un èxit. Tenim aquí l'autor. Bueno, què? Com estàs? Molt bé. Sí? Ha costat molts anys, no? Va començar el 2015. D'escriure un parell d'anys. Després perquè trobar l'editorial i fer petits canvis. Volia preguntar-vos per què heu escollit la veu d'una dona. Per dues raons. Primer perquè és un diàleg amb la filosofia i en segon lloc perquè també per una de les coses que succeeix en el llibre, que és al final el fet de que ser una dona ens anava molt bé. I l'última pregunta. M'has escrit això... Focalitzant? Estudiants de batxillerat? No. La nostra idea és que sigui d'un gran públic. La nostra idea és que aquella persona adulta que li agrada llegir, que té interessos filosòfics però no en sap massa, li costava trobar segurament una lectura adequada. I nosaltres pensem que aquest llibre és una lectura adequada per iniciar-se. I llavors, creus que algú com jo li agradarà? Espero, això és el que desitjo. L'objectiu és persones com tu. És que és diferent perquè el Manel Me no coneixes, a mi com que ets amiga de la Maria. Quan tu sé què tal? Estàs entusiasmat? Hi ha hagut una resposta? Sí, molt bé, a més, el camí no sabia el que dirien ni la Titi ni la Teresa i està molt bé, més molt sincer i molt bonic, sí, la veritat és que... Abans has dit que tu has fet l'unificació així de lo que era la trama. No, unificar l'estil. La forma de fer l'estil, això. I abans he vist que també has escrit altres llibres que no és una filosofia o són... No, són un llibre de contes, una novel·la, llavors tinc un llibre així etnogràfic, que passa que sempre tenia l'aire filosòfic, de les novel·les o dels contes. Sí, els contes són d'un cert realisme i són molt arrelades al meu poble. El llibre es diu Miquelet el Cargolany i altres contes calderins. I això vol dir que són contes que són de gent que vaig conèixer, d'històries que m'he explicat la meva àvia, jo les he retocades, les he refetes, etc. I algú que s'hagi llegit les altres obres teves, trobaries similituds amb aquesta? Poden reconèixer una mica perquè, esclar, alguns traç poden reconèixer que això és una obra que té entre el Manel i jo i per tant en aquest sentit és diferent, però bueno, alguna... Bueno, ya estoy de vuelta en casa, varios días después de Camí del Mar. Estoy de hecho grabando otro vídeo, pero bueno, me he dado cuenta que no me había despedido, así que reorbar. Spoiler alert.